El temporal Isaac estarà amb nosaltres fins divendres que ve. La província continua en situació d'alerta taronja per nevades, que s'han intensificat a l'interior nord de Castelló. Castellfort marca la màxima més baixa i concentra les nevades més grans. Sorry is easily said. Don't try turning tables instead. You've taken lots of chances before, but I ain't gonna give any more. Don't ask me, that's how it goes. 'Cause part of me knows what you're thinking. Don't